defineix l'obesitat com un excés de greix corporal, que això es tradueix en un augment de pes i volum. Això ho hem de comparar sempre amb la persona normal per edat, talla i sexe. És una malaltia crònica, és molt complexa, depèn de molts factors. La part genètica i la part ambiental tenen molta importància i estan molt entrelligades entre elles. Una cosa molt important és que l'obesitat és prevenible, això és fonamental. A tot el món, ara hi ha actualment, amb un estudi que acaba de sortir de l'abril del 2016, ja hi ha més gent amb sobrepès i obesitat que amb desnutrició. O sigui, hem donat la volta, abans hi havia més gent amb desnutrició. I el que us deia, actualment hi ha 265 milions d'homes obesos, 375 milions de dones obeses, la majoria als Estats Units i Xina. És una epidèmia. Si la tendència no es para, això s'ha de parar d'una manera o d'una altra. S'estan fent moltes coses. El 2025 superaria el 18% amb homes i el 21% amb dones. Aquest estudi és molt recent, és de l'abril d'aquest any. Què tenim a casa nostra? A casa nostra tenim, Déu-n'hi-do el que tenim, si parlem d'obesitat infantil, tenim un 31,8% de població infantil amb excés de pes i un 12,6% ja tenen obesitat. Això és molt, Veieu que hi ha una mica de diferència, n'hi ha més de nens que de nenes, però bueno. En quant a adults, tenim un 48% d'adults tenen excés de pes, un 14% obesitat, dels quals 14,4% són homes, 14% dones. Com podem avaluar el greix corporal? Tenim mètodes molt sofisticats, utilitzats en investigació, que són densitometria, interactància, impedanciometria, ultrasons, tomografia, ressonància. Això s'utilitza només en investigació perquè és molt costós. A la pràctica clínica i en estudis epidemiològics fem servir pes, talla, perímetre de cintura, índex de massa corporal. Aquests són els paràmetres més senzills i més utilitzats en clínica. D'aquesta manera podem classificar amb l'índex de massa corporal, que és el pes partit per la talla al quadrat en metres, l'obesitat com a normal, sobrepès, grau 1, grau 2, grau 3 o grau 4, amb aquests paràmetres. No us els llegeixo perquè, més o menys, com que ho anirem veient. Són iguals per homes i dones o són diferents aquests paràmetres? No, això amb homes i dones és igual. El que diferenciarà els homes i les dones és un altre paràmetre antropomètric, que és el que fa la CEDO, que és la Societat Espanyola per l'Estudi de l'Obesitat, junt amb... que és la que fem servir aquí nosaltres, que compara, o sigui, valora l'índex de massa corporal i el perímetre de cintura. I aquí és on hi ha diferència entre homes i dones. Els homes tenen que tenir per sota de 102 i les dones de 88. I aquí podem veure el risc relatiu de malaltia cardiovascular. O sigui, si mirem l'índex de massa corporal amb el perímetre, veiem que podem fer un càlcul de risc de malaltia. Quina malaltia parlem? Parlem de diabetis, parlem d'hipertensió i parlem de cardiopatia isquèmica. Fins i tot amb gent, amb pacients que tenen un índex de massa corporal normal, si tenen un perímetre de cintura alterat, superior a 102 o 88 en dones, tenen risc. Hi ha un risc. I veieu que el risc canvia de ser un risc moderat, important, a ser alt, molt alt o extremadament alt, depenent del perímetre. Parlem una mica de les causes de l'obesitat. Com us he dit abans, és multifactorial, depèn de moltes coses. Condicionants hereditaris, genètics, l'estil de vida que portem, i us parlaré també d'uns factors emergents que són la nutrigenòmica i la microbiota, que són molt importants i que s'està estudiant molt ara amb aquesta línia. Basarem el tractament en hàbits, activitat física i comportament alimentari. Aquestes tres coses ens han de donar, en els pacients normals, un control de l'obesitat i el sobrepès. La gent està fent dietes amb molta densitat energètica, o sigui, amb moltes calories, amb moltes quantitats, amb excés de greixos. També hi ha un consum molt preferent d'aliments amb un índex glicèmic elevat. No sé si aquest concepte el coneixeu. L'índex glicèmic és la velocitat que tarda una substància en convertir-se en sucre a la sang des que es menja. Llavors, com més lenta és aquesta conversió, més bé ens va per la salut. Com més ràpida, pitjor, perquè sintetitzarem més greixos. És un tema d'insulina, de bioquímica.
I també està molt relacionat amb menjars precuinats i fast foods. Les dietes basades només en el recompte de calories, tot i que és una eina que fem servir i ara us ho explicaré, però són un error, hem de mirar molt la qualitat de l'alimentació. Això és el més important, perquè menjar greixos és molt saludable, sempre i quan hi hagi un control calòric mínim, però que no són saludables. Són més perjudicials els hidrats refinats. Activitat física, no m'enrotllaré amb l'activitat física, però tots sabem que hi ha manca d'activitat física, hi ha hagut un canvi d'hàbits a la població en general, el trasllat de la gent dels pobles a les ciutats, etc. I això ha condicionat un augment de pes. Conducta alimentària. La conducta alimentària és molt interessant i s'ha de treballar molt quan treballem amb obesitat i sobrepès, perquè la conducta s'adquireix a la infància, a la família. Llavors hi ha molts inputs també de comunicacions, de la televisió, de gent que està trista, si et pots posar alegre menja xocolata, si vols... Tot això són errors, perquè les contingències, els problemes, les emocions es gestionen d'una altra manera, no menjant. S'ha vist, a més, que hi ha una característica comuna als obesos. Jo sempre faig una pregunta quan ve un pacient a la consulta i li dic: tu quan estàs trist deixes de menjar, o quan tens un problema deixes de menjar o menges? I diu: no, jo menjo més. Normalment no hi ha una gestió bona d'emocions i es gestionen menjant, o en comptes d'una gestió bona d'emoció seria anar a parlar amb algú, plorar o fer una cosa diferent. Una persona prima, quan té un problema, sol deixar de menjar. Això normalment, tampoc. Factors genètics. Això sabem que al sistema nerviós central hi ha l'hipotàlam, hi ha el centre de la gana i de sacietat. No és un centre físic, és un centre físic localitzat, però ara s'estan descobrint que hi ha molts altres llocs que també estan relacionats. A nivell perifèric tenim substàncies, neurotransmissors, proteïnes, com són la grelina, aquestes són les més importants, però n'hi ha moltíssimes. Colecistopinina, peptidoil, leptina, insulina, glucosa, que actuen també moderant la gana i la sacietat. No ens podem quedar aquí perquè el treball més gran que s'ha fet des d'aquest punt de vista de genètica de l'obesitat, que l'ha publicat la revista Nature, ha analitzat mostres de 300.000 persones per estudiar la seva variabilitat relacionada amb l'obesitat. I han triplicat, el que es coneixia fins ara, i han trobat 140 posicions del genoma humà relacionats amb el sobrepès i l'obesitat. Per tant, no és una cosa tan senzilla, és molt més complexa. Quines conclusions tenim? La dieta és superimportant, l'exercici, la manera de viure és molt important, però la genètica fa que unes persones que mengen d'una manera s'engreixin i altres no. I això és el que s'ha de veure. I després hi ha un concepte, que és un concepte que no sé si l'heu sentit parlar, nosaltres parlem d'un obès metabòlicament sa. No és gaire habitual, però és una persona obesa que no té res, que no té colesterol, que no té sucre, que no té hipertensió, que no li passa res i que és feliç. Potser té mal d'esquena o mal de genolls, però des del punt de vista metabòlic no té res. Llavors aquestes persones sembla ser que tenen una genètica boníssima, són els menys, i no desenvolupen. En canvi, altres que tenen potser menys pes, tenen sucre, colesterol, triglicèrids, hipertensió, etc. Volia explicar-vos també una mica el concepte de microbiota intestinal, no sé si el coneixeu. La microbiota intestinal són una sèrie de microorganismes que viuen al nostre budell gruixut i que tenen unes accions cada vegada més importants, estan relacionats amb el nostre sistema endocrí, immunitari i sistema nerviós. Llavors, s'han estudiat ratolins, i s'han estudiat ratolins obesos i ratolins normals, i s'ha vist que tenen microbiota diferent. S'han fet trasplants de femta, s'han fet en ratolins i s'estan fent en pacients ja. I s'està veient que els ratolins que eren prims, que se'ls posa femta de ratolins obesos s'engreixen, etc. També s'ha vist que els humans que fan dieta i s'aprimen i mantenen aquesta pèrdua de pes canvien la seva microbiota intestinal. Això és molt interessant. Després la nutrigenòmica, també us volia fer 4 punts de la nutrigenòmica, que seria la relació que tenen els nutrients amb els gens. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres tenim un genoma, però hi ha alguns aliments
que poden fer que s'expressin algunes variabilitats genètiques que no s'expressarien. Això és molt interessant. Per què? Perquè en algunes persones portar una dieta, per exemple, amb excés d'hidrats de carbó, li pot despertar el gen de la diabetis tipus 2 i la resistència a la insulina. Coneixeu el concepte d'aliment funcional? L'aliment funcional és aquells que se'ls afegeix, la indústria li afegeix vitamines, antioxidants, minerals, per tal que no només tinguin un efecte de nutrients, sinó que facin un altre efecte. Aquest seria també un futur que s'està treballant molt. Ara hi ha les llets amb vitamina D, els cereals amb fibra, hi ha productes amb antioxidants, hi ha coses. La dieta mediterrània, s'ha de parlar de la dieta mediterrània perquè la dieta probablement la més bona del món, però la clàssica, no la que la gent es pensa que és la dieta mediterrània. La dieta mediterrània no té carn vermella, té una mica de pollastre i molt de peix. Perquè el Mediterrani és de pescadors. Llavors, és la dieta... Per què diguem això? Perquè els estudis del The Sun Project i el Predimed, que són molt importants, van veure que la població mediterrània es morien més tard i tenien menys malalties. I van dir, què passa aquí? Van estar mirant i van dir, que aquesta gent mengen molts aliments d'origen vegetal, pa, pasta, verdures, llegums, fruites, nous, oli d'oliva com a principal font de greix, moderat consum de peix, marisc, pollastre, làctics i ous, reduït de carns vermelles i una copeta de vi. Perfecte. Los ácidos grasos saturados se ha visto que son los más perjudiciales para las membranas celulares de nuestro cuerpo, las que dan rigidez de membrana. O sea, a nosotros lo que nos interesa es que nuestro cuerpo, nuestras células estén blandas, los hematíes circulen bien por la sangre, no se peguen a ningún sitio, no se pegue grasa. Entonces, los ácidos grasos saturados quitan esta elasticidad. En cambio, los mono y los poliinsaturados aumentan la elasticidad de membrana. Penseu que todas las células del cuerpo, todas tienen grasa, todas. Y es muy importante. Tenemos que tener colesterol, pero tenemos que tener un colesterol en un ambiente no oxidativo, un colesterol bueno. Ara ja ens posem amb el tractament de l'obesitat. Seria la prevenció secundària. Ja tenim el sobrepès aquí, tenim l'obesitat. Què fem? Aquí hem de tractar a tothom amb un índex de massa corporal per sobre de 30, indiscutible. I quan hi ha un índex de massa corporal per sota de 25 a 29,9, però amb dos factors de risc cardiovascular: hipertensió, diabetis, cardiopatia isquèmica, etc. Aquí hem de tractar perímetres superiors a 88 amb dones i superiors a 102 amb homes, amb dos o més factors de risc cardiovascular. Has de mirar el maluc i el malic. El maluc i el malic, i has de fer la part mitja. Normalment coincideix amb és la part més estreta. Tothom que vulgui millorar la seva salut també l'hem de tractar. Una persona amb sobrepès lleuger també. Què podem fer per tractar això? Tenim aquestes 5 fases: dieta equilibrada, amb reducció calòrica, activitat física, modificació de conducta amb el comportament alimentari, fàrmacs i cirurgia. Aquests són els escalons que tenim ara mateix per tractar. En general, recomanem sempre, us dic una mica les recomanacions generals, que quan mengem, només mengem. No mirem la tele, ni llegim el diari, ni res, sinó que mengem, que masteguem bé, que fem 5 àpats, coincidint amb els pics d'insulina, cada 3 hores. Que disminuïm els greixos visibles. El greix que veiem el retallem. El greix visible és... Ara diré una cosa que em matareu, però el pernil, el llop blanc s'ha de treure. Sabem tots que tenim que caminar, però potser el punt que jo diria més interessant d'aquí són dos. Un, per què diguem que hem de fer exercici físic? Nosaltres fem dieta i no fem exercici físic, perdrem molt de pes, però perdrem musculatura. La musculatura no l'hem de perdre, zero, perquè la musculatura és la que ens dona la termogènesi, si no després ens engreixarem immediatament. Això és superfonamental. 2. Resposta post-exercici. Què fa l'exercici? L'exercici no només fa la despesa calòrica del moment, dels 20 minuts d'el·líptica que he fet, o que són 200 quilocaloris o 250, sinó que
produeix un efecte termogènic les 24 i 48 hores següents. Això no fa gaire que se sap. Per tant, una persona obesa que sembla que té un metabolisme basal més ralentitzat o que té sobrepès, ens interessa que el vagi activant, I l'exercici li anirà molt bé, no només per perdre calories en el moment de l'exercici, sinó per activar-li el metabolisme.